Bon dia, jo sóc la Chari. I jo sóc l'Ariadna. Avui, en el programa Bocmón, us parlarem del llibre d'Arturo Padilla, titulat La tempesta. Us recomanem aquesta novel·la juvenil, ja que és molt breu i sofisticada. Tracta d'una noia de 15 anys que maltracta la seva mare i una mica els altres, per un succés que va ocórrer a la seva infància. Es reflecteix molt bé l'etapa de l'adolescència i el seu ambient, les amistats, les baralles, l'institut, etc. El llibre ens indueix a la història de la Nahara, una noia que no suporta la pluja ni les tempestes, perquè se'n recorda d'imatges i vivències d'una terrible experiència de la seva infància, que provoca la seva actitud cruel que projecta cap a la seva mare sense cap justificació. En canvi, a l'institut s'ha convertit en la noia més popular i desitjada per tots, però la situació pot canviar amb diferents aconteciments. Per a la nostra opinió, l'autora aconsegueix que passis malament amb el sofriment de la seva mare i que t'emocionis amb aquesta novel·la. També ens ha semblat prototípica, però ben escrita. Bueno, espero que us hagi agradat tant com a nosaltres. Fins al pròxim programa. Adeu!